Els museus d'Olot seguim treballant en la mateixa línia que portem treballant des de ja fa forces anys, amb l'objectiu bàsicament de donar a conèixer i de divulgar el patrimoni cultural i el patrimoni natural de la ciutat i de la comarca, de la Garrotxa, i fent-ho d'una manera inclusiva i d'una manera al màxim d'accessible per a tots els ciutadans i ciutadanes d'aquesta ciutat i d'aquest territori. Aleshores, com molt bé ha dit en Pep, hi ha una sèrie de projectes que ja estan engegats, és a dir, ara en aquest moment tenim en marxa ja les exposicions que estan en el Museu de, en el Museu de la Garrotxa, que ja van ser inaugurades i van ser el toc de sortida de primer de les festes d'altura. Tenim en marxa un itinerari, com molt bé ha dit en Pep, a partir que l'itinerari a partir d'Identitats Impossibles, l'exposició que hi ha al Museu dels Sants d'Identitats Impossibles és com podríem dir que és una mica el pilar a nivell de contingut, és a dir, a partir de l'exposició d'Identitats Impossibles s'inicia doncs, aquest recorregut a través de l'art i de la iconografia a partir dels testimonis, d'uns testimonis que ens expliquen les seves experiències viscudes sobre el desig, sobre el gènere, i hi ha tota una reflexió entorn aquesta temàtica. Hi ha tota una programació, el toc de sortida, ara a partir del mes de setembre, tardor i hivern, comencen totes les activitats, hi ha visites guiades relacionades amb aquesta exposició, hi ha xerrades, tindrem a la Lucía Echeverría, tindrem en Pere Perramon, tindrem una taula rodona sobre el tema de sexe i religió en la que ens visitarà un dels ponents, per exemple, una de les ponents serà la Teresa Forcades, és a dir, que hi ha tot dintre d'aquest itinerari d'Identitats Impossibles. Des del Museu dels Sants hem organitzat tota una programació d'activitats prou interessant. Tenim en marxa també l'any Blai va evidentment relacionat, associat amb l'exposició que tenim inaugurada el 3 de setembre a la Sala Oberta, i també tota una àmplia programació d'activitats que no us les detallaré perquè ja les teniu a l'agenda, però que van des de visites guiades a l'exposició, des d'un itinerari pels carrers de la ciutat en què serà un itinerari sentimental vinculat a la vida de Miquel Blai des de petit fins que va marxar d'Olot per anar-se'n a París i a Roma i després a Madrid. Destacaria la presentació del catàleg, hem fet un llibre, hi haurà una publicació, la destacaria perquè és el llibre que hem fet conjuntament entre el Museu d'Art de Girona i el Museu de la Garrotxa, que són els pioners, o sigui, que són els que han portat endavant el projecte de la celebració del centenari dels 150 anys de naixement de Miquel Blai aquí a Catalunya. A més de moltes altres conferències, activitats escolars, familiars, etc. Llavors, a punt tenim en el Museu dels Volcans, aquest dissabte inaugurem en el marc de les Jornades Europees de Patrimoni, que com cada any els museus d'Olot organitzen tot un seguit d'activitats vinculades a les diferents exposicions de cada museu a partir de la celebració de les Jornades Europees de Patrimoni, que se celebren a nivell internacional, no només aquí a Catalunya, sinó a nivell internacional. Tots els museus organitzen activitats vinculades al patrimoni cultural i patrimoni natural de la seva ciutat. Val? El Museu dels Volcans, en aquest cas, inaugurarem aquest dissabte una exposició que ja està en marxa, però que l'inaugurem aquest dissabte en el marc de les jornades, que està vinculada amb els temes de divulgació, recerca, difusió del patrimoni natural i de les ciències naturals. En aquest cas, concret, sobre la fauna fluvial que tenim a les conques del riu Ter i del riu Fluvià. I amb aquesta petita exposició, que no és de producció pròpia, sinó que és una exposició itinerant que ja ens ha vingut donada i que està vinculada a la xarxa, a la xarxa 2000, Natura 2000, ja ens entroncarà i ens relacionarà amb una exposició que tindrem l'any que ve relacionada amb el riu Fluvià, i que per tant serà tot un treball molt a fons de tot el que està vinculat des d'un punt de vista científic i de ciència amb la conca del Fluvià.
Tindrem també les nits, la nit dels volcans, tindrem també la Fira de Sant Lluc, amb totes les activitats relacionades en funció dels projectes que tinguem a cada un dels museus, el dels Sants, el de la Garrotxa i el dels volcans, i tornarem a tenir una altra vegada, cada dijous, les conferències dels interrogants de la ciència. Aquest any parlarem des de si hem de menjar més llegums o menys, i quin benefici té per la salut, si parlarem de l'espai i el temps i les zones gravitacionals, etc. És a dir, sempre temes relacionats amb la ciència. I com sempre, durant tot l'any i vinculat a tots els projectes i programes del museu, tenim els serveis pedagògics, els serveis educatius, que ofereixen activitats per a tots els públics, activitats per a les escoles i activitats per a altres tipus de públic, gent gran, públic familiar, etc., que és una mica el que dona també sentit a tota la nostra programació des d'un punt de vista, no només fem feina de divulgació, sinó que també fem feina de recerca i d'investigació, i sobretot fem feina educativa. I que, per tant, l'educació és un dels objectius primordials de la feina dels museus d'Olot.